passen els anys i tot això està que no vegis. Perquè a veure, el Museu Casteller, però si no hi ha una solució aquí, jo perquè no hi seré ja, perquè vull dir, veure, però si no, us hauran de donar un casco perquè la gent tindrà por de passar per cap aquí. Sí, ja sí. Podeu ampliar, sí, perquè sí, escolta, sí, això sí, serà... Sí. Això serà què? No, res, no. Això no, serà no, què? No. Que fa riure. S'han fet diverses actuacions, des de la rehabilitació del Convent del Carme, la il·luminació dels campanars, de l'espai dels arts del celler del Paborde, el refugi antiaeri, la biblioteca Carles Cardó, la llar d'infants a la zona doncs, de baix del Carme, el Museu Casteller, que ja s'ha ultimat la seva construcció i ara estem immersos en tot el tema del museogràfic, és a dir, ara estan fent tot l'equipament per dintre, tota la maquinària. Arribes i tu trobes un munt de cartells de múltiples coses i un d'ells és el famós Museu Casteller. Però com si existís com a tal. I jo penso, és que estic temptada i si un dia ho veuen, potser sabran que ho he fet jo, però a Castell, Museu Casteller, buit. Sí, perquè hi ha l'edifici, però no és res. Perquè jo penso, ostres... Si torno a treballar en aquests moments, si t'interessa... Bueno, no sé si treballa una o dues persones, però si torno a treballar. D'alguna manera també és la sensació una mica de que el que es fa per explicar que hi ha aquí el barri, saps que no és veritat, i a mi això em sap greu. I s'han invertit els diners, des del nostre punt de vista, en coses que no han millorat la qualitat de vida dels veïns del barri. Vull dir, han millorat, sí, tenim el museu, està aquí, molt bé, i ens agrada també que hi sigui, no? Però això no millorarà el nostre barri, les cases que hi ha al costat estaran igual, i potser sí que vindrà gent, però potser baixaran pel carrer de la Cort i tornarà a marxar, perquè no crec que hi hagi cap oficina de turisme o turoperador o no sé el que fan, que els portin pels carrerons perquè fan angúnia, no? Com que han passat tants anys que hem sentit parlar d'actuacions, sobretot la gent gran i els joves ho han sentit dels altres, no? Que si la llei de barris, que si no sé què, que s'havien de fer moltes accions, i han anat passant i nosaltres veiem que el barri no ha millorat. Clar, sempre quan ens reunim ens diuen, és que hem invertit, el primer que ens diuen, hem invertit tants diners amb això, aquest any tants diners amb això, els altres amb allò. S'ha invertit en molts equipaments, és cert, i és veritat, i està bé, però hi ha altres coses que nosaltres creiem que no ha solucionat el problema del barri, perquè s'hauria hagut d'invertir doncs, en evitar que se degradés tant totes aquestes cases que s'han degradat tant, que la gent, molta gent ha hagut de marxar perquè hi havia molts problemes o moltes pegues per arreglar, no hi havia prou subvencions, etc. Després, l'incivisme, tot això, i clar, i l'associació és molt crítica amb això. Falta una miqueta més de pedagogia perquè la gent vegi que aquí tenim molt de patrimoni. Clar, hi ha aspectes que la població mateixa no coneix, no sap. I llavors què fa? Que si ho desconeixem, sense voler, destruïm el patrimoni. Els elements patrimonials del barri antic i també de la resta de Valls estan els aprovats, venen del catàleg del Pla General del 1988. Això vol dir que tenim molts elements que fins ara no havien estat valorats. Amb el catàleg que s'ha fet pel POUM, això es millora, s'han augmentat molt aquests elements a catalogar i crec que serà una manera doncs, de tindre-hi una mica més de respecte, que és el que no s'ha tingut fins ara. Que per una ciutat és interessant tenir projectes icònics, però no icònics perquè són un element super extraordinari, sinó
perquè tenen la seva pròpia identitat i encaixen bé dintre la trama urbana. Amb la llei de barris es van abocar molts diners al barri antic de Valls, així com altres barris antics agradats a Catalunya, però m'ha quedat la sensació de que aquí no s'ha visibilitzat. S'ha ubicat la biblioteca dintre del barri antic, la biblioteca Carles Cardó, però ara mateix està desenvolupant també les funcions de centre cívic i això està fent que no pugui desenvolupar-se correctament com a biblioteca i que presti tots els serveis que per això havia estat pensada. Hi havia una plaça, com una plaça aquí central, allà hi havia habitatge i aquí hi havia el centre cívic amb els habitatges aquests socials. Llavors això es va fer a través d'una participació on hi van treballar gent del mateix centre cívic, amb l'associació de veïns, i altres entitats i l'Ajuntament. Jo vaig estar treballant al centre cívic quan va entrar la llei de barris i per mi va ser un fracàs absolut. Potser aquí m'estic tirant pedres a sobre, però per mi va ser un fracàs, perquè també van ser la llei de barris, abanderats de salvar el barri. I no. No. No està salvat, ja, no. Si no, no estaríem parlant, vull dir, no. Veure... No, hi havia una inversió de molts diners. Llavors, a partir d'aquí va haver aquest concurs, va guanyar una proposta, això va ser el 2009, som 2018, i actualment sí, ja tenim el buit i tenim un aparcament. Aquest espai doncs, té aquesta provisionalitat perquè està pensat, o així es va pensar i es va situar l'any 2007 en el document del Pla de Millora Urbana del Barri Antic com un centre cívic. Que em van fer marejar com una perdiu amunt i avall ensenyant el projecte que teníem i em van dir, oh, farem aquí la Mataueta, serà espectacular, sí. El projecte i tot fet, maquetes, de tot. És cert que ara tenim unes activitats de centre cívic que s'estan desenvolupant a la Biblioteca Carles Cardó, biblioteca doncs, que també de nova construcció i que també era d'aquesta llei de barris. És cert que no és l'espai, que no és l'espai òptim per poder desenvolupar tot aquest entorn. El que passa que acaba sent una cosa que és temporal, van passant els anys i acaba sent permanent. La llei de barris es va acabar l'any 2016, el Pla Estratègic del Barri Antic és un pla de l'any 2007 i ara creiem que una vegada acabada la llei de barris doncs havíem d'encetar una nova etapa de consens de la mateixa manera que vam fer l'any 2007. Nosaltres volem que s'inverteixi aquí i que tots els diners que s'han invertit en altres coses, doncs sí, s'han invertit, però no en el barri, s'han invertit en Valls. I arreglar el Barri Antic també és invertir en Valls, perquè totes les ciutats estan orgulloses dels seus barris antics. Però s'ha deixat deteriorar molt, s'han tancat molt botigues, ha marxat molta gent cap als altres barris, no sé per què exactament, perquè ara potser sí que hi ha molta cosa tancada, tapiada, que dona una sensació, no d'inseguretat, almenys personalment, però sí de que el barri s'enfonsa, entre cometes, potser no, però dius, ostres, per què? I el barri, jo, el que em fa... pena, dic, jo t'anomenaria totes les botigues des de la plaça i baix hi havia la botigana de roba de crios, hi havia l'entorn de sabates. Dues peixateries, sí. Llavors hi havia pesques salades, també hi havia dues, aquí on hi ha la joia hi havia una botiga de pintura. I ho vaig comptar, no sé si m'he comptat 36 o 37, avui en aquests moments són tres botigues, Ca Batalla, nosaltres i Ca Vives. El panorama que tenim a pocs mesos de la inauguració d'aquest museu amb l'entorn doncs és bastant deplorable. Sí que hi ha hagut millores amb els paviments o amb els serveis d'enllumenat,
dels carrers adjacents, però estem veient com el comerç està tancant. I si ho mirem en pocs anys enrere, a l'inici, per exemple, de les obres d'aquest Museu Casteller, doncs veiem que són notables els comerços que han tancat les seves portes. Però l'administració té una doble moral. Diuen, sí, sí, vine aquí, a ves el casc antic, oi, sí, bueno, farem, però no fan res. No. Fan absolutament res. Intentar donar facilitats a la gent que volen posar negocis o que volen comprar algun pis per arreglar, que no en posen cap ni una, més aviat posen problemes. Tenim diferents línies. Una és la línia de subvencions per a la rehabilitació dels immobles, que aquesta línia va començar només per rehabilitació de façanes. Però a partir d'aquí vam veure que havíem d'ampliar tot aquest àmbit i, per tant, ara s'extén a tota la rehabilitació que es pugui fer. Crec que aquestes subvencions són molt baixes. Per exemple, la de façanes i de millores en habitatge és de 25.000 euros. Aquesta partida s'ha mantingut durant els últims 3 anys, tot i haver augmentat els propietaris que es volien adherir amb ella, per tant s'han hagut de repartir aquestes ajudes, i crec que això seria una bona mesura, doncs augmentar aquest pressupost, i seria una manera de que es rehabilitessin i que es milloressin habitatges d'aquí del barri antic, que n'hi ha que estan en molt males condicions. Tenim un barri antic que és molt gran, és un dels barris antics més grans de Catalunya, i per tant doncs, hem d'anar actuant en petits llocs, però l'administració no ho pot fer sola. Hem de buscar la manera d'incentivar aquests particulars, aquestes empreses, que tinguin els immobles doncs, en mal estat, per poder-los rehabilitar, per poder-los arreglar. Durant aquesta legislatura s'ha aprovat un document per localitzar i sancionar aquells propietaris que tenen habitatges buits. No s'ha acabat de desenvolupar aquesta eina i creiem que hi falten recursos humans i econòmics per acabar de localitzar, doncs, de fer un catàleg d'habitatge buit. El que també s'ha de fer és donar facilitats des de l'administració, de vegades, en afavorir, en fer informes favorables en propietats que volen intervenir en el seu patrimoni, i valorar també, segons la normativa que hi ha actualment, que és més beneficiós, és molt restrictiu amb aquesta normativa, o intentar fer informes favorables perquè hi hagi un desencallament en aquesta propietat. El que faria atractiu seria que hi hagués habitatges en condicions, amb uns preus raonables, per tant s'haurien de donar més incentius, no ho sé, per poder reformar o per poder fer nous habitatges, no ho sé. De fet, les cases ja cauen soles, jo diria, potser tirar a terra i tornar a fer algunes, no? Però ja van, a vegades ho diem de broma, bueno, com que ja van caient. La gent no s'estima el poble. Tarragona fa poble. Reus, més que més. Ja. I aquí, doncs no ho sé, per la gent els hi serveix com a dormitori, però el poble no se l'estimen i no venen a comprar aquí. La gent que som del barri i vivim al barri, crec que sí, que tenim una estimació especial al barri, ens el sentim nostre i ens el fem nostre. També és cert que la gent que viu a l'extraradi no donen prou valor al nucli. Per una banda és el tema de desconeixença, de que no saben què hi ha, però per l'altra també veuen la degradació. Jo de sempre he viscut, sempre, aquí al barri, sempre, i quan vaig plantejar que et fas anar i busques casa teva, quedat al barri, ja no mires. I la sensació de por no l'he tinguda mai. A veure, respecte per la nit aquí a qualsevol lloc, quan tornaves, bueno, no, sí, però respecte com pel fet que és pel, no, pel moment, no, pel, però no pel lloc. I avui, ara mateix, la percepció aquesta que tens una mica que ara sortia de buit o de que moltes vegades inclús això, que quan plou has d'anar mirant, que no et caigui. Però que amb totes aquestes coses, a nivell tan físic com de la gent que vivim al barri, o de la gent que passa pel barri, la sensació, el que tu ara deies, que et diuen i no tens por,
A mi aquesta pregunta t'ho fan i la meva resposta és que no en tinc, però és que tampoc no en vull tenir. Els petits problemes, les petites coses, es van anant solucionant. Les percepcions són percepcions, però el que hem de fer és intentar que aquestes percepcions, veure com es materialitzen per buscar aquestes solucions. Com a veïna he vist com aquests anys, sobretot la part social, doncs ha anat en retrocés. No hi ha cap prevenció, només s'ha treballat per la part d'aturar, no? les mesures d'urgència, però no s'han fet cap pla ni cap actuació directa per solucionar els conflictes aquests socials que sobretot porten a les problemàtiques doncs de drogodependències. I el tema de la inseguretat és això, és a dir, és materialitzar, i això ho va fer molt bé el regidor de Protecció Civil i Seguretat Ciutadana, d'intentar materialitzar i veure què era o quines eren aquestes sensacions, no? I es va estar mirant i es va veure què s'havia d'anar fent, i amb això hi està, i s'hi està molt, molt a sobre. Parlo amb gent del barri antic, conec molta gent, vaig al mercat cada dissabte, i a partir d'aquí em manifesten totes les inquietuds, les coses bones, perquè n'hi ha moltes, i intentem resoldre-ho. Però sí que realment tenen una vena als ulls que jo no... Jo els invitaria, els polítics, a passar una setmaneta vivint aquí al barri. Sí, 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 jo també. Mira, jo aquí ja tenim una casa gran, que vinguin uns quants dies i s'instal·lin. Els invitaria. Perquè, de veritat, és... Clar, jo puc parlar de les coses des de la meva casa, que visc, que no jutjo un visquin, que a mi m'és igual, sí, visquin, sí, sí, sí. Però no viviu la realitat no, que hi ha aquí, no la viviu. No, no.